conviene relativizzare le cose e chiamare al dialogo, alla pace. I ara sí, anem ja cap a Manresa, on ens espera Sor Lucía Garam, que és amb la Montse Lorenz, i de seguida sabrem què en pensa Sor Lucía de les declaracions del Papa. Però, Montse, abans de parlar d'això, de les declaracions que feia Papa Francesc, què ha passat amb aquestes amenaces que ha rebut Sor Lucía Garam? Doncs mira, Sor Lucía Garam és una persona que és molt activa a les xarxes socials i, de fet, a través de les xarxes ja havia rebut molts insults, moltes amenaces per alguns comentaris que ella feia, sobretot, en aquest cas, insults i amenaces per la tasca que ella fa amb els col·lectius més vulnerables i amb la gent que ve de fora, amb els migrants. Aquestes amenaces, però, han passat de ser, diguem-ne, virtuals a ser reals. I l'altre dia, anant pel carrer, la van insultar, la van amenaçar i això ella ho ha denunciat a través de Twitter. Aquests insults i aquestes amenaces no són exclusives, evidentment, de Sor Lucía Garam, però sí que tenen un punt en comú amb gent que es dedica a treballar amb aquests col·lectius més vulnerables. I hem vist, per exemple, a Barcelona, en un local social, en un menjador social, l'Ateneu Social El Gregal, com la seva façana s'ha omplert també de pintades amb motius feixistes. Són un menjador social que es dedica a això, a donar menjar a persones que no tenen possibilitats i a persones que venen de fora i són estrangeres. I com dèiem, la façana estava plena de simbologia feixista i racista. Amb Sor Lucía Garam el que volem parlar una mica és d'aquest fenomen. Està creixent el racisme en aquests dies a aquest país? Jo crec que ha crescut i no només per lo que hem vist del creixement espectacular i dramàtic de grups com Vox, sinó perquè hem vist que, a més, estan molt ben organitzats a través de les xarxes socials, que ja una mica estàvem acostumats als seus moviments i a la seva descalificació, però ho estem veient que és com si s'haguessin envalentonat en aquest últim temps i han sortit al carrer i és com que si no tinguessin por i van dient la seva, no? Jo crec que hem d'escoltar i hem d'escoltar tothom, no? Però penso que quan hi ha un discurs d'odi, jo penso que a aquesta gent no se les ha de donar la veu. I penso que se'ls ha deixat parlar massa, s'han anat fent grans, s'han crescut i en aquest moment estem davant d'una situació que voldria pensar que es pot detenir, però sembla que ells se senten com imparables. I com gestiona vostè aquestes amenaces que rep? Bueno, la veritat és que a mi em va sobtar molt perquè la setmana passada, o sigui, va passar en una setmana dues vegades, no? Sortia d'aquí de casa, entrava el cotxe i a l'hora de sortir al carrer m'estava esperant un senyor alt, i primer em dona la mà i me dice buenos días, y de pronto me mira de frente con una frialdad tremenda y me dice, a usted se le calienta mucho la boca, ¿no? Digo, ¿qué quieres decir con esto? Y empezó a insultar que traéis a la escoria, que sois una mierda, que esto está lleno de basura, que por culpa vuestro y que después os van a matar y antes que os maten ellos, os mataremos nosotros. Y ahí em va sortir el primer... Hi ha vegades que no saps com reaccionaràs, no? Jo no soc d'enfrontar-me amb la gent, però ahí em va sortir l'argentino mal hablado i vaig començar, em vaig enfrontar, no? I el senyor va marxar. Suposo que em van sentir que cridava i un voluntari que tenia aquí al convent amb una de les monges van sortir i el van veure, no? Però és que l'endemà era el dia del gran recapte i vaig a un supermercat i em trobo amb un perfil similar a la porta d'un supermercat, també increpant-me. No? En aquest cas, el que vaig fer va ser entrar al supermercat, buscar dos voluntaris, després vam sortir fora, el van veure com estava ja en una manera molt agressiva, molt prepotent, però ja no va fer absolutament res. No? Jo no tinc por per el que em puguin fer a mi, però no. Em preocupa la fredor, no? O sigui, gent que tenen una prepotència, però gent freda, no? És com quan veus una persona que, com que si no tinguessin sentiments, no? I que parlen com si fossin un psicòpata, no? O sigui, gent que et fa por en aquest sentit, no? Fa uns mesos, al mes de desembre, anava amb una altra monja per aquí al carrer i un grup de gent d'exaltats ens van començar a insultar i que si a favor d'Espanya i en contra de Catalunya, tal, jo vaig cridar als Mossos. Era un altre perfil diferent. Aquests eren uns exaltats que, bueno, que criden i que, bueno, pues que a lo millor tenia una copa de més. No, aquest era un perfil d'una persona ben vestida, freda, calculadora, que havia pensat que estava esperant, perquè m'estava esperant a la porta del convent, no? Per tant, penso que hem d'anar alerta perquè penso que són uns malalts aquests, no?
Sor Lucía, volem parlar també del seu projecte Invulnerables, centrat en la infància, centrat en els nens i en ajudar aquests nens que són potser alguns dels més vulnerables, perquè en alguna ocasió vostè ha dit que la cara de la pobresa a Catalunya és la cara d'un infant. Explica'ns una miqueta. Bé, precisament treballar per la infància és el que et dona forces i poder superar totes aquests altres dificultats, no? Bé, un de cada tres nens aquí a Catalunya està en una situació de risc d'exclusió social i un de cada deu està en una situació de pobresa extrema. Clar, això no ens ho podem permetre. Nosaltres volem construir un país, volem donar oportunitats i volem fer una aposta transformadora, no? El programa Invulnerables, que vam posar en marxa de la mà de l'obra social La Caixa, el que intentem és primer, treballar amb una cosa que està en l'ADN d'aquest país i que és la col·laboració público-privada. La capacitat dels catalans de preguntar-se amb el que tinc és el que puc fer perquè algú estigui millor, no? Fer-lo també creant xarxes de la mà de l'administració i creant un projecte transformador com els Invulnerables, no? Estem ja en 11 llocs de Catalunya i en cada lloc fem un pla de treball amb les famílies i amb aquest pla de treball en el que intentem cobrir tot el que és salut, educació, lleure i treballar els vincles amb els pares i amb l'entorn dels nens, busquem transformar i que aquests nens que estan en exclusió social i que els seus pares no podrien donar-li el que necessiten per créixer i per ser nens i perquè un dia puguin ser això que vulguin ser, puguin tenir-lo, no? Penso que la gran conspiració en aquest país hauria de venir per aquí. Ens estem adonant que arribem tard. Estem en una situació de conflicte i de molta polèmica i de molta crispació. Això no ens hauria fet perdre o aparcar o continuar aparcant la gran urgència que tenim de fer una aposta pels més vulnerables, que són els nens. No? Per tant, Invulnerables és un projecte que ha crescut, aviat estarem també en altres poblacions. Em donen molt suport en aquest projecte l'obra social La Caixa i la Fundació del Barça, però moltíssimes empreses i moltíssims particulars que estan implicats i que són sensibles i que entenen que els nens no poden esperar. El seu futur és avui. Demà ja és tard i crec que ja hem fet tard, no? Per tant, és continuar treballar per amb aquest projecte, no? I Vulnerables, que continuï creixent. Però avui també volem parlar d'unes declaracions que ha fet el Papa Francesc i és amb el que l'Helena, ara des de Plató, ens recollirà i continuarà parlant amb vostè sobre el que avui ha dit el Papa. De problemi anche in Spagna ci sono, no? De problemi così. Conviene relativizzare le cose e chiamare al dialogo, alla pace, perché si risolvino i problemi. Lucía, què tal? Bona tarda, com estàs? Se't saluda també des d'aquí, des del plató del... Hola, sí. Tot es mou. No, ens sents bé? No, em sembla que... No ens sent Sor Lucía ara, em sembla. A veure. Espera, se li acaba de tallar la comunicació a Helena. Amb ella, però nosaltres sí, a vosaltres sí, us escoltem a veure, perfectament. Ara sí? Sí. Ara ens sent Sor Lucía. Sí. Ara sí? No sento res. No sent. Bé, en qualsevol cas... No t'està sentint. Montse, ella ha pogut escoltar la declaració Digue'm, del Papa... Helena, sí. Ella ha pogut escoltar la declaració del Papa Francesc? Vostè ha escoltat el que ha dit avui el Papa Francesc? Sí, que l'he escoltat. Ara no sent l'Helena. Faci'm una valoració d'això que avui ha dit el Papa Francesc. Bé, primer de tot penso que ens ha sobtat a tots positivament, perquè precisament el Papa, que fins ara no havia estat, no s'havia manifestat personalment en el conflicte català, quan avui li fan a l'avió una pregunta que no feia referència, ell és com que decideix per ell mateix parlar, no? Jo crec que el Papa Francesc és molt coneixedor de la situació de Catalunya, és molt coneixedor de la situació d'Espanya, possiblement un dels grans informadors en el seu entorn, que és el cardenal Omella, persona molt pròxima a ell, per tant, ell coneix la situació de lo que s'està vivint, no? Penso que el Papa hagi apel·lat al diàleg és possiblement un clam que era urgent, que és evident, perquè l'ABC de la democràcia en aquest país, en aquest moment, no s'està donant, no s'estan escoltant, i penso que això és dramàtic.
Espanya suspèn i suposo que en aquest sentit el Papa ha volgut trencar el seu silenci, si ara havia estat molt discret, que això no vol dir que haver estat discret volia dir que no estigués treballant, perquè em consta que li interessa i el preocupa el que passa en Catalunya, però ha volgut d'alguna manera apel·lar al diàleg, sí. Lucía, ara ens sents? No sento res, eh? No ens es... Sí, ens sents? Ara sí? Ara sí, perfecte. Ara sí. Molt bé. Ara sí, perfecte. Sí, sí, sí. Doncs d'entrada se't saluda, perquè sí. T'estàvem saludant i encara no podíem... No ens estàvem escoltant bé. També et volíem preguntar en relació amb aquest manifest que han signat una seixantena de personalitats argentines exigint una solució dialogada al conflicte entre Catalunya i l'Estat. Recordem que aquest manifest compta, per exemple, amb el suport del Nobel de la Pau Adolfo Pérez Esquivel o la presidenta de Madres de la Plaza de Mayo, entre d'altres personalitats. I diu el manifest, Sor Lucía, que es demanaria l'amnistia per als los presos i les preses polítiques independentistes, el fin de la repressió, garantizando el derecho a manifestació i la libertad de expressió, respetar també el derecho de Catalunya a decidir soberanamente su futuro. Què et sembla, Lucía? Bé, jo ho signo amb tots aquests intel·lectuals i cracs argentins que fan aquest reclam, no? M'imagino que el Papa, portant també a col·lació, quan no l'havien preguntat sobre aquest tema, que apel·li també al diàleg, jo vol dir una cosa, que el conflicte de Catalunya s'ha internacionalitzat, que ha arribat i que ja no podem callar, no? L'Evangeli diu que si no hablen ells, pues cridaran les pedres, no? Bueno, pues ara estan cridant les pedres i tothom està reclamant que un país que es deia civilitzat i democràtic com l'Estat espanyol, en aquest cas, no només no és, sinó que està en aquest moment manipulant la justícia i dinamitant tots els ponts de diàleg. No? Crec que quan Pedro Sánchez fa aquestes declaracions, que semblava que era com un lapsus en el que la fiscalia depenia d'ells, era una evidència, i jo crec que a nivell mundial és una evidència que la justícia a l'Estat espanyol està manipulada, però a més és un clam i és una evidència de que els ponts de comunicació no existeixen. Per tant, si volem una solució pacífica, és necessari el diàleg. Queda clar, a més que l'Argentina coneix perfectament, en el moment en què estem llegint aquest manifest, el que està passant a Catalunya. Sí, en Argentina hi ha tota una comunitat molt gran de catalans. A mi mateixa em va tocar viure amb companyes de col·legi que eren pares dels seus pares, les meves companyes, durant la guerra del 36 van marxar a Argentina. Hi ha una comunitat de catalans molt gran i molt forta. No? I després, amb Espanya també hi ha tot un coneixement i en Argentina es coneix molt bé la situació d'aquí i se la segueix molt, molt, molt de prop. No? Per mi és molt important que una persona com Adolfo Pérez Esquivel, que intel·lectualment és brillant, però sobretot és un activista i un defensor de la democràcia i de la pau, hagi aixecat la seva veu i no em sembla casual que el Papa francès s'hagi d'alguna manera indirecta unit a aquest clam, perquè penso que és molt bo que es faci sentir ara i que es faci sentir just davant d'una situació en la que s'ha de constituir un govern però que no es podria constituir de cap manera en fals, ignorant a Catalunya com s'ha fet en tots aquests mesos. Estàs esperançada en el pacte PSOE-Unides Podem, que veurem si comptarà o no amb l'abstenció d'Esquerra Republicana? Mira, jo, la meva esperança és en les persones amb les que estic al voltant, la meva esperança potser és l'Evangeli, però estic molt desencantada i tinc molt poques esperances en polítics que han estat durant molt temps com punyalades traperes i amb desqualificacions i que en menys de 24 hores em van donar una abraçada. Em genera un cert neguit i una certa desconfiança, no? Per tant, no sé quina és la solució. Lo cert és que ni Pablo Iglesias ni Pedro Sánchez em generen molta confiança i crec que de cap manera se'ls podria signar un xec en blanc. No? Penso que aquí pues, la gent s'ha deixat la pell, tenim gent a la presó, tenim gent que està a l'exili i tenim un poble que està molt cansat de ser tan maltractat i menystingut. No? Per tant, voldria tenir més esperança, em declaro militant de l'esperança, però penso que tenim a Espanya una democràcia ferida de mort.
Bé, moltíssimes gràcies, Sor Lucía, per atendre'ns un dia més. Sempre és un plaer escoltar-te. Per cert, que ens has deixat molt preocupats amb tot el que explicaves d'aquestes amenaces que has rebut de forma reiterada en diferents ocasions per part de diferents col·lectius. I enhorabona, com sempre, per al teu projecte Invulnerables. A seguir endavant. Gràcies, Lucía. Moltíssim. Gràcies, Helena, i gràcies a tots vosaltres. Bona tarda. Que vagi molt bé.